Doncs ens acompanya la directora general de Política Lingüística, Esther Franquesa, i la secretària general de Justícia, Patrícia Gomà. Començarà l'Esther Franquesa. Bon vespre a tothom. D'entrada us agraeixo que hàgiu celebrat aquesta jornada. Per dir, em sembla, només he pogut sentir una bona part del final, sembla que m'he perdut una bona part del començament, això m'han dit entrant, i em sap una mica de greu, però ja em faré explicar una mica com ha anat, però em fa il·lusió que continuem batallant, com deia Matilde Aragó, per caminar, per fer que els drets es puguin arribar a aconseguir. És l'única manera que tenim, encara que sembla que piquem ferro fred en l'àmbit de la justícia. És cert que els ratis, les dades de coneixement de la llengua a Catalunya, si més no així a tot el territori de la llengua catalana, però a Catalunya són molt elevats, de comprensió són molt elevats, de parla també són prou elevats, que l'ús també és elevat en comparació a la justícia en molts àmbits, en àmbits com la lectura, la literatura, el teatre, els diaris, el carrer. Hi ha àmbits d'ús que tenen un tant per cent d'ús molt, molt més elevat que no pas les dades de la justícia o del sector del món judicial, que segur que heu comentat al llarg de la jornada, i que nosaltres tenim la perseverança, per dir així, de publicar any rere any, actualitzades però no gaire diferents, a l'informe de política lingüística que presentem al Parlament. Per tant, alguna cosa ens està passant des que vam començar la democràcia, que no hem estat capaços, o no hem pogut, o no hem sabut, o no ens han deixat, segurament aquesta és la perífrasi verbal més encertada, treure'ns de sobre la llosa del decret de nova planta. Sembla una mica bàrbar haver de dir això a l'any que som, però sembla que la por, la rutina i la creença que les limitacions legals que tenim per utilitzar la llengua catalana en el món de la justícia són més fortes que no pas reals, però a l'hora de la veritat pesen tant que no ens deixen aixecar aquesta llosa, tot i tenir un nombre de professionals del sector de la justícia ingent, advocats, jutges, procuradors, registradors, que són capaços de parlar català perquè el seu coneixement és prou alt i també és prou alt la seva capacitat d'utilitzar-lo. Per tant, tenim evidentment algun element que ens impedeix de fer aquesta trencadissa d'aquesta llosa que ens pesa des de fa més de 300 anys. La llosa, em sembla que simplement pel que he sentit al final, i suposo que també es deu haver apuntat en el començament, la llosa en part ens la posem nosaltres perquè no avancem aquests impediments, però la llosa més pesant ens la posa l'estat espanyol, que d'entrada, a banda de poder-ho palesar d'una manera molt clara amb elements com el que ara ens han exposat amb el BOE, fa una cosa tan clara que és impedir que sigui un requisit per poder exercir en el món de la justícia i que sigui valorat només com un mèrit. No haver trencat aquest canvi de la llei orgànica del poder judicial durant més de 30 anys i no haver-ho fet perquè no han volgut, perquè des del govern de la Generalitat s'ha intentat des del Parlament, des del govern unes quantes vegades, vol dir, evidentment, que la voluntat de l'estat espanyol és de fer que el dret d'opció lingüística dels ciutadans que volen utilitzar la llengua catalana no sigui factible. I, per tant, aquesta llosa és evident que la tenim i, de moment, sembla que encara la tindrem una mica més. Per tant, tenim dues opcions. La més clara és intentar de ser un país normal, amb una llengua normal,
que és la pròpia i que pugui ser utilitzada en el país com correspon, amb el dret que els seus ciutadans l'utilitzin sempre que vulguin optar-hi i, per tant, també i de manera clarament necessària en l'àmbit de la justícia. Mentre això no ho aconseguim, evidentment hi estem treballant, continuarem treballant des del Govern de la Generalitat i també amb les altres institucions perquè aquesta realitat pugui ser una mica menys dolenta en l'àmbit de la justícia. Per això ens esforcem perquè els funcionaris tots tinguin capacitat i la tenen pràcticament perquè no siguin un obstacle per a l'ús del català i perquè els operadors jurídics també tinguin prou coneixement com perquè aquest no sigui un obstacle. I també fem campanyes de sensibilització perquè els ciutadans no es retirin abans d'hora de l'ús de la llengua, encara que sempre es troben amb aquesta influència de la por a l'hora de la veritat quan són en un moment de defensa. Per tant, aquesta és una mica la situació en què ens trobem, uns impediments molt forts, alguns els anem, diguem-ne, començant a arreglar. Per exemple, en començar jo a assumir la Direcció General de Política Lingüística no podia parlar en València d'aquests temes perquè no hi havia interlocutor. Ara això ha canviat i aquests temes, com per exemple la voluntat de canviar, de fer canviar l'indici de dues llengües fals en el BOE, doncs està parlat amb el director general de València i està convingut que es faran accions des del govern perquè això es canviï. De la mateixa manera que conjuntament havíem fet fa no gaire acció directament amb el ministre que correspon perquè acceptés fins i tot d'assumir el cost del BOE. Clar, aquesta situació que ja havíem començat a fer la conversa, doncs en aquests moments està molt enrarida perquè són ells, de fet, el que estan al darrere dels nostres departaments i, per tant, en aquests moments altra cosa farem que remoure segons quins temes. Per tant, ens esperarem a tenir una situació normal de govern per reprendre aquesta voluntat de ser un país normal que tingui una capacitat de defensar els seus drets lingüístics dels seus ciutadans en les llengües que són oficials en el seu territori i la que és pròpia, per descomptat, que no tingui cap espai buit, ni el de la justícia ni cap altre. En això estem i per això des del govern continuem treballant conjuntament, en aquest cas Departament de Justícia, Política Lingüística, també amb les entitats que ens ajudeu a explicar aquesta situació anòmala en la qual ens trobem perquè conjuntament la puguem arribar a capgirar, perquè necessitem que aquesta situació es capgiri gràcies a la voluntat del govern, gràcies a la voluntat de les institucions i, per descomptat, a la voluntat dels ciutadans, que són els que tenen l'última paraula. Per tant, treballem i continuarem treballant gràcies als que heu participat, als que heu organitzat, a la Fundació Catalunya, que heu organitzat aquesta jornada, novament per parlar dels drets lingüístics, els que heu participat com a ponents, els que hi heu participat per donar la veu diferent i conjunta d'una única llengua, es digui com es digui, i continuem treballant per tenir una situació normal, de país normal, amb una llengua que tingui aquesta situació no anòmala ni a la justícia ni a cap altre àmbit. Per molts anys continuem treballant i que al final capgirem la situació. Gràcies. Doncs bon vespre, moltes gràcies també a la Fundació per convidar-nos i per deixar-nos avui participar i traslladar-vos les nostres conclusions, que són ben bé aquelles que han anat sorgint ja de l'estoneta que he estat jo aquí veient els diferents debats, doncs són aquestes pel coneixement que hem assolit en aquests quasi gairebé 2 anys al front de la Conselleria de Justícia. Doncs segurament la magistrada Aragó té una visió històrica de quin ha estat
aquesta evolució, si és que hi ha hagut evolució en l'àmbit de l'administració de justícia a casa nostra, doncs més consolidada, però sí que coincidim en algunes coses i en alguna coseta em permetràs que divergim. En tot cas, jo el primer que us volia dir és que avui qui m'agradaria molt que estigués aquí puguem fer la cloenda d'aquesta jornada és el conseller de Justícia, l'honorable Carles Mundó. I tant. I em venia de gust dir-vos-ho perquè des del primer moment en què va prendre possessió del càrrec i en què vam conformar l'equip directiu al Departament de Justícia, aquest va ser un dels seus capteniments. N'hi ha molts perquè l'administració de justícia, diríem, dona molta feina, però aquest va ser un dels seus principals capteniments i ràpidament va intentar impulsar accions, aquestes accions que tenen l'impacte, i ara ho analitzarem, tenen l'impacte que tenen, però que no hem de deixar de fer-les. I, per tant, m'agradaria, i ell estaria molt content de venir-vos a explicar aquí com s'hi ha abocat, perquè era una qüestió central també de la seva trajectòria i de les seves ganes i impuls de que això fes un canvi. I, per tant, sí que volia fer l'esment del conseller. L'ús del català a l'administració de justícia a Catalunya és molt negatiu i no hi ha pal·liatius. I és molt negatiu perquè en l'àmbit de les administracions a Catalunya l'ús del català òbviament és un altre. Ja no entrem en el terreny de l'àmbit privat perquè aquí hi ha unes altres regles de joc, però en l'àmbit públic, en l'àmbit de l'administració pública, no té res a veure l'ús del català en l'administració de justícia que en la resta de l'administració pública catalana. Res a veure. Llavors, per què aquest res a veure? De què prové? Per què ens trobem en aquesta diferència tan abismal? Doncs analitzant estrictament quina és la diferència entre l'administració catalana de l'administració que opera a Catalunya però que no és d'arrel catalana, podríem dir, la diferència és una, i és que en l'administració catalana s'exigeix el coneixement, la capacitació lingüística per poder exercir, per poder treballar en aquesta administració catalana. I aquesta és la diferència objectiva que existeix en relació a l'administració de justícia a Catalunya, que el coneixement no és un requisit, sinó que en tot cas el coneixement de la llengua catalana és un mèrit. Això no vol dir que no hi hagi moltes persones que integren o que formen part d'aquesta administració que coneixen i tenen capacitat, però sempre com a mèrit perquè mai li ha sigut exigit per poder exercir les seves funcions. I aquesta és la diferència objectiva sobre el paper que, al nostre entendre, acaba esdevenint el fet diferencial que comporta que no s'utilitzi el català. Malgrat hi hagi coneixement, la no obligatorietat de saber-lo fa que no s'acabi parlant ni utilitzant el català en l'administració de manera normalitzada, en l'administració de justícia. Perquè també, i aquí és on divergeixo una mica, sí que hi ha una part del funcionariat que treballa a l'administració de justícia que no coneix el català. Una part. Per què? Doncs perquè estem davant de funcionaris, jutges, lletrats, fiscals i personal de l'oficina judicial, és funcionaris estatals d'un cos estatal i, per tant, hi ha un grau molt important de mobilitat dins del territori estatal i sí que hi ha molts funcionaris que accedeixen per primera vegada al seu primer destí és a Catalunya, i és a Catalunya perquè hi ha més places i per tant és més fàcil accedir o intentar accedir a Catalunya perquè com que hi ha més places hi haurà més possibilitats d'accedir-hi que en un altre territori on hi ha menys places d'oferta pública. I això què comporta? Doncs que aquest primer destí sigui per molts funcionaris de la resta de l'Estat que
no coneixen, evidentment, la llengua catalana i no tenen cap obligació de conèixer-la i, per tant, el seu pas a l'Administració de Justícia a Catalunya és purament instrumental fins a poder concursar i poder marxar al destí en què ells volen arribar, ja sigui el seu lloc d'origen, dins d'aquesta, i això és cert perquè hi ha moltíssima mobilitat dins d'aquesta administració. Per tant, sí que hi ha una part que desconeix el català i no té cap necessitat de conèixer-lo, i, per tant, ni està ni se l'espera, que diria, l'interès en donar compliment en determinats drets lingüístics. Després hi ha una altra part, que és persones catalanes o persones que han decidit continuar la seva trajectòria vital professional a Catalunya i, per tant, sí que, diríem, encara que el seu origen no fos català, acaben aprenent i coneixent el català perquè fan la seva vida o continuen la seva vida a Catalunya. Llavors, la diferència aquesta objectiva de que no hi hagi l'obligatorietat de conèixer-lo, com que nosaltres l'hem detectat com un dels problemes cabdals, ho deia la directora, s'ha intentat, diríem, posar-hi remei des de fa molt de temps, des del govern, des del Parlament, des de tots els àmbits. No ha estat possible. I l'última esperança, diríem, va ser la recomanació del Consell d'Europa arrel del tractat, de la Carta Europea de les llengües regionals o minoritàries. Bé, nosaltres, Departament de Justícia, ens vam adreçar al Consell General del Poder Judicial i ens vam adreçar al Ministeri de Justícia. Una vegada hi havia aquesta recomanació del Consell d'Europa de dir, govern de l'Estat, què farà per solucionar aquesta qüestió. El govern de l'Estat, com sabeu, davant d'aquestes qüestions no es posa mai vermell, no en té cap de problema. I la veritat és que la resposta a les nostres cartes, a les nostres sol·licituds, l'any passat, van ser ventilades, diríem, en un paràgraf, amb escassament 4 línies, i per sintetitzar-ho era todo muy bien, gracias por el interés, no? I per tant, aquí no passa res. Clar, tot plegat fa riure però no fa gens de gràcia, no fa gens de gràcia perquè al final aquest efecte contagi de que en l'administració de justícia no s'usi el català acaba contagiant a tota l'administració, i és indiscutible que un 8% de sentències en català és el mateix que un 92% de sentències en castellà. I els documents de tràmits, aquests que el percentatge és una miqueta més alt, no és un 8%, és un 12%, però és un percentatge baixíssim. I això passa perquè està tota l'administració de justícia contagiada i perquè en l'administració de justícia resulta que, i ho hem vist un exemple amb la magistrada Aragó, per utilitzar el català ho has de fer que sigui això una qüestió de militància lingüística, t'hi has de deixar totes les energies. I això passa perquè jutges, fiscals i lletrats no parlen el català, no tenen obligació de parlar-lo i molts no tenen ni coneixement del català. I això passa perquè el mateix amb els funcionaris de l'administració de justícia que estan per donar suport i servei a aquests jutges i lletrats. I per què no ho fan els funcionaris? Òbviament, imaginem-nos que un jutjat no deixa de ser com una petita empresa, no? I per tant, el cap, diríem, no és el tramitador ni l'auxili judicial. I el personal del tribunal i del jutjat acaba fent allò que imposa, diria, el tarannà dels seus superiors. És difícil que hi hagi una mena de resistència per part del tribunal del personal a les directrius, d'alguna manera, del lletrat o dels jutges. I aquestes directrius hi són, i són amables, i són correctes, i són educades, i són sutils, però hi són.
perquè no hi ha cap problema en fer servir el català, perquè tots els mitjans estan a l'abast. Sabeu que hi ha una part molt important ara de jutjats de Catalunya que tenen la nova plataforma informàtica, que és el Sistema Judicial de Justícia. En alguns encara hi ha l'antic, el Temis, ens parlava la magistrada. En els civils i socials especialitzats ja hi ha implantat a la justícia, que encara és una plataforma digital més moderna, més avançada, més intuïtiva, en què tot està en català, en què intuïtivament a tots els models, a tots els formularis, a tots els documents, hi entres en català i has de fer l'esforç d'anar a buscar el castellà, perquè intuïtivament tot et porta al català, amb correctors. En cada partit judicial tens un normalitzador lingüístic a la teva disposició, a la disposició dels jutjats per ajudar-los a aclarir qüestions lingüístiques, dubtes, ajudar-los a fer les traduccions que calgui, assessorar-los pel tema lingüístic. Tampoc tota la normativa, tota la legislació està evidentment actualitzada al català, la legislació espanyola traduïda, la legislació espanyola consolidada traduïda al català, tots els mitjans possibles a l'abast de les persones que treballen en els jutjats de Catalunya. Per tant, és que hi ha una voluntat de no utilitzar el català i aquesta és la realitat. I llavors, clar, és decebedor, és molt decebedor perquè s'hi aboquen molts esforços, s'hi aboca molta energia. El Departament de Justícia té un petit exèrcit que són els nostres dinamitzadors lingüístics en tot el territori de Catalunya. Catalunya té 49 partits judicials. Doncs hi ha més de 49 dinamitzadors lingüístics a Catalunya, perquè tots els partits judicials tinguin el suport d'un dinamitzador. No hi ha manera. Es fan totes les formacions possibles. I aquí és on us volia apuntar cosetes noves que s'han implementat, allò que ens ajuda a fer petites passes que no són definitives, perquè la conclusió final és no hi ha res més definitiu que un canvi de normativa, que un canvi legislatiu que obligui a conèixer el català per treballar a Catalunya. I això passaria, diríem, aquí i hauria de passar, hauria de passar aquí com passa a la Xina popular, que deia aquell. I, per tant, seria definitiu. Quines són les petites coses que nosaltres hem fet? Doncs com que sí que hi ha molt d'interès en formar-se en català i fem molts cursos gratuïts per tot el personal de l'Administració de Justícia perquè es pugui formar en català, per exemple, nosaltres hem innovat tot el dia pensant com podem ajudar que creixi l'ús i hem creat un mòdul pràctic per assolir la titulació en català del nivell C, del nivell J, un mòdul pràctic que vol dir que hi ha determinats crèdits que, diríem, els assoleixes si realitzes una feina pràctica en els jutjats, en el treball en el jutjat. Doncs bé, això ha sigut un èxit i hem de posar en valor aquests petits èxits. Dels 1.000 alumnes que hem tingut aquest curs, 3 de cada 4 alumnes s'han acollit a la realització del mòdul pràctic. Per tant, aquestes persones, mentre cursaven el seu curs de català, han fet feina en català als jutjats, amb la condescendència dels seus superiors, si era el cas, perquè ho entenien com la necessitat de que assolissin l'acreditació de la titulació que els donaria lloc. Però, bé, allò, mica en mica s'omple la pica, no? I en aquest impàs de temps, doncs, això computat com documents que entraven en el registre de l'ús del català en l'Administració de Justícia. I després una altra innovació, una altra cosa que hem fet en aquest període. Nosaltres veiem que en l'Administració de Justícia és difícil, dins del cos de funcionaris de l'Administració de Justícia,
fomentar l'ús del català a través d'incentius econòmics. Això es va fer i es va fer un pilot i aquí jo també amb tota la honestedat us diré que per mi el pilot no és un petit fracàs. És un petit fracàs perquè el que dona és una punta, un increment mentre dura el pilot, mentre hi ha l'incentiu econòmic en aquell moment, però en el moment en què retira l'incentiu econòmic doncs torna a baixar. Per tant, no hem assolit l'objectiu, no? Que era l'integrar ja això en la manera de fer d'aquell jutjat i l'efecte contagi amb la resta. Bé, doncs ara el que vam pensar és a dir, sempre intentem incidir dins de la pròpia administració, anem a incidir en els operadors jurídics, en el gran paquet d'operadors jurídics que són els advocats, que és les persones, aquestes sí, que coneixen i usen el català d'una manera molt majoritària, i això està constatat, no? Que en els despatxos professionals de Catalunya majoritàriament es parla català, i quan els clients doncs, hi van per fer consultes i per tractar temes, normalment la relació és en català, i després aquest mateix advocat i aquest mateix client que s'han relacionat en català en el despatx presenten una demanda o un escrit en llengua castellana. No? I per tant vam dir, intentem incidir en aquest col·lectiu, que és coneixedor del català, plenament integrat, no? En el país, i serà més fàcil. I com hi podem incidir? Doncs hi podem incidir a través d'un mecanisme que és l'àmbit de l'assistència jurídica gratuïta, que és allí on l'administració, on el Departament de Justícia, hi té un cert control-relació amb els advocats, no? Amb els altres àmbits no. I per tant vam subscriure un conveni amb el CICAC, el Consell de l'Advocacia Catalana, que acull els 14 col·legis d'advocats de Catalunya, i un conveni en el que dèiem, escolti, els seus advocats del torn d'ofici de cadascun dels col·legis els donarem un plus, un incentiu econòmic per cada un dels escrits iniciadors que facin en l'àmbit de la justícia gratuïta en català. Molt bé, doncs vam fer aquest conveni que ha tingut vigència i que ha sigut d'aplicació durant tot l'any 2016 i bé, l'èxit és relatiu. Són al voltant de 7.500 els advocats que realitzen l'assistència jurídica gratuïta a Catalunya, i d'aquest col·lectiu de 7.500 advocats s'han acollit, perquè era voluntari, no?, acollir-se a aquest programa d'incentiu del català, doncs vora a un 10%. Bueno, poqueta cosa. Poqueta cosa, i l'important és que ens deien els col·legis heu de perseverar, i aquest conveni el que ha de fer és necessita més temps per poder anar-se estenent en el col·lectiu, i per tant que això tindrà un efecte si s'aplica, si aquest conveni es va prorrogant durant uns anys, i segurament podem arribar a un impacte del 50% del col·lectiu d'advocats del torn d'ofici. I bé, la voluntat hi és, però ens han intervingut amb un article que es diu 155 que no ha permès que es prorrogui aquest conveni, que sigui d'aplicació a l'any 2018. I per tant, la voluntat ja no pot ser prorrogar, sinó de fer un nou conveni d'aquestes característiques, i és, sempre i quan, un nou govern que es constitueixi també consideri que aquesta és una prioritat d'aquest nou govern i que pugui iniciar tota la tramitació del nou conveni quan s'escaigui, quan hi hagi aquest nou govern constituït, si considera que aquesta és una prioritat d'aquest nou govern. Per tant, cosetes se'n fan, els èxits són petits, no els menys tinguem, però el que està clar és que tota la suma d'aquests petits èxits van fent una bosseta més gran
però que l'èxit definitiu, al nostre entendre, seria, sens dubte, la modificació legislativa, i aquesta modificació legislativa sí que sembla impossible, perquè enganyar-nos, no?, dins del marc de l'Estat, en què d'això en fa, diríem, llei sagrada, pràcticament, no? I, per tant, haurem de seguir innovant mesures de foment, però tot allò que nosaltres deixem a la voluntarietat, al final està aquí, no?, el fracàs. Hi ha coses fonamentals i aquí al final estem parlant de drets i no s'estan fent efectius, no s'estan complint els drets lingüístics de les persones, dels ciutadans, en els jutjats i tribunals de Catalunya, perquè això l'Estat ha decidit que ho deixa a la voluntarietat tant de les persones, tant dels treballadors de l'administració de justícia com dels ciutadans que s'hi relacionen. I nosaltres, potser si som professionals de l'àmbit jurídic, doncs les coses ens semblen més quotidianes, més normals i més senzilles, però la majoria de ciutadans, quan van a un jutjat, diríem, estan en un entorn hostil i complicat per ells, perquè van a defensar allò que consideren els seus interessos i allò que consideren que és la seva màxima preocupació en aquells moments, en la majoria de supòsits. I segurament fer-los o exigir-los aquest plus de militància quan ells en un mitjà que els hi és aliè i hostil i que a sobre pensen que facilitant les coses, d'alguna manera el jutge o les persones que tenen davant serà més fàcil, costa trencar aquest cercle viciós i per tant hem de fer el possible per poder trencar aquest cercle viciós. Ha estat un tancament una mica negatiu, però jo crec que tampoc no val la pena fer-nos trampes al solitari, sinó que d'una diagnosi adequada de quina és la situació, o certa o veraç, és més fàcil arribar a trobar les solucions. Si tenim ben detectada la malaltia, hi trobarem o intentarem cercar la medicina adequada. Si pensem que no estem malalts i que només estem refredats i que això en 2 dies se'ns passa sols, crec que arrem el tret. Moltes gràcies. I ja per acabar, només recordar-vos que el mes de febrer farem la segona part de la jornada i que esperem que sigui en un context diferent, amb un govern sense presos polítics, amb un govern que no estigui intervingut, òbviament les persones sense llaç groc, i que el govern estigui treballant per poder implementar la república, perquè ja hem vist que la que tenim, que és la francesa, no ens serveix, i només això, que ens veurem al febrer.